En aquest vídeo donarem resposta a un dels grans mites sobre les cases de fusta. Es cremen més fàcilment? Què passarà si hi ha un incendi? Preneu notes, que anem a classe. Crec que a aquestes alçades ja no hem de desmentir que una casa de fusta se l'emporti el vent o el llop bufant, com li passava al segon porquet del conte. Però sí que hi ha una sèrie de qüestions i mites recurrents relacionats amb la fusta. El més comú. Una casa de fusta es crema més fàcilment que una d'obra convencional? La resposta fàcil sembla que podria ser que sí. Al capdavall, la fusta està formada sobretot per cel·lulosa i lignina, que en estar compostos d'oxigen, hidrogen i carboni fan que sigui un material combustible. Això sí, necessitarem temperatures de 400 graus perquè comenci a cremar, o de 300 si l'exposem directament a una flama. Vaja, que no és tan fàcil que cremi. Però, i si hi ha un incendi? Què passa amb la meva casa de fusta? Sembla lògic pensar que una casa de les de tota la vida serà més segura en cas d'incendi que una casa de fusta. Fixeu-vos en aquesta, per exemple. En contra del que pugui semblar, no és una casa de les de tota la vida, és una casa de fusta. I és que tota la seva estructura està feta amb fusta laminada. I hi ha estudis que demostren que la fusta laminada pot ser un dels materials més segurs en cas d'incendi. I per què? Doncs, entre altres coses, perquè podem preveure com es comportarà. I normalment trigarà més a col·lapsar que un edifici d'obra convencional, que també es cremen. Però com pot ser això? Doncs per un fenomen molt estudiat que és la conductivitat tèrmica, és a dir, la capacitat d'un material per transmetre i conduir calor. Si ens fixem en aquest paràmetre, mireu què passa. La conductivitat tèrmica de l'alumini, per exemple, és de 175, mentre que la de l'acer és de 45 i la del ciment armat de 1,2. Sabeu quina és la conductivitat tèrmica de la fusta? 0,13. Això significa que una casa de fusta cremarà més lentament que una feta amb altres materials, i això pot voler dir més opcions d'apagar l'incendi i més temps per evacuar l'edifici. A més, quan la fusta crema, crea una capa carbonitzada que protegeix la part interior de la fusta, que queda a molta menys temperatura que la part exterior. Això, per tant, li dona més durabilitat. Però anem a veure-ho. Per il·lustrar-ho, hem fet un petit experiment. Hem agafat un tall de fusta laminada, com aquest, fusta estructural, i l'hem cremat a flama viva durant 30 minuts. Què ha passat? Doncs això, que s'ha cremat, evidentment. Però atenció, perquè això és la part exterior. Què passa si fem un tall i mirem la part interior? Doncs això. Sorpresa! Pràcticament no s'ha malmès. Una i l'altra són molt poc diferents. Això vol dir que aquesta estructura, un cop cremada, seguiria resistint. En qualsevol cas, quan es projecta una casa, hi ha un treball de càlcul d'estructures que té en compte tot això, i moltes més coses, per assegurar que l'estructura està preparada per qualsevol eventualitat. I si amb tot això no en teniu prou, sempre podeu optar per afegir productes extres que actuen com a retardants del foc. Resumint, no hi ha materials estructurals que no pateixin danys a conseqüència del foc. I tot i que la fusta és efectivament un material combustible per naturalesa, també és, paradoxalment, molt resistent a nivell estructural a l'acció del foc. Ja ho veieu, la resposta fàcil no sempre és la millor.